Bingo. Olá, somos alunos da quarta e da escola La Sínia. A Medi, ens hem preguntat per què hi ha espais protegits a Catalunya. Com és que hi ha a Catalunya tanta vegetació, arbres, plantes, flors i no s'acaba? Hem descobert els espais protegits. Hem buscat informació de Catalunya a la biblioteca de l'escola i a l'ordinador. Hem llegit que hi ha 18 espais protegits a Catalunya. I ens va preguntar, protegits per què? Què hi ha que s'hagi de protegir? Els espais protegits sabem que es classifiquen segons la grandària del terreny, el lloc on es troba, riu, muntanya i mar, tipus d'activitat, ramadera o agrícola i l'òrgan gestor de la Diputació i l'Ajuntament. I també tenim un parc nacional, tres paratges naturals d'interès, un parc nacional com per exemple Aigües Tortes i Sant Maurici, tres paratges naturals d'interès nacional, 12 parcs naturals i dues reserves naturals o marines com per exemple les Illes Medes i el Delta del Llobregat. Hi ha coses molt boniques si us volem ensenyar aquestes fotos. El Delta de l'Ebre, les Illes Medes, el massís del Montserrat, la muntanya de Vilaforca i l'estany de Sant Maurici. El parc natural del Montsec, els aigües de l'Empordà, el Cap de Creu, Barbera, el Pirineu, la zona volcànica de la Garrotxa. Com hem descobert tantes coses? Ens hem repartit la feina i hem treballat en parelles. Cada parella ha estudiat un espai protegit, que després explicarem als nostres companys de curs fent una presentació. Ho hem posat en comú i tots parlàvem de la flora i de la fauna que hi havia i era el més important i protegit. Hem treballat a partir d'un dossier que ens han preparat les mestres. Hem anat a l'hort i al pati a veure i conèixer les plantes més properes. Hem buscat sargantanes, insectes i animalats petits pel voltant de l'escola. Com es reprodueixen les plantes? Ens han curiosit com es reproduïen les plantes i hem descobert bastantes coses. Tots sabem que la reproducció, que les plantes tenen arrels, tija, fulles. Algunes tenen flors i fan fruits, com veieu en aquella foto que tenim. Hem vist que la reproducció pot ser a través de l'arrel, la tija o la flor. Reproducció segons l'arrel. Hi ha plantes que neixen a partir d'arrels noves que fan créixer una nova planta. Per exemple, arbres com pomeres i el sop, plantes herbàcies com la pastanaga, el nap i el moniato. Reproducció segons la tija. Reproducció segons la tija. La reproducció per la tija pot donar-se de quatre maneres diferents. La primera és estolon. Una tija creix més i es planta a terra i surt una nova planta. Per exemple, maduixeres, violes. L'altra són els tubercles. Un tros gruixut de tija acumula substàncies que fa que en surti una nova planta. Per exemple, la patata i les begonyes. També n'hi ha una altra que són els bulbs. Una tija curta i engruixida, ja que donades unes bones condicions, en surten els bulbs originant una nova planta. Per exemple, les cebes. I finalment els rizomes. Són tiges subterrànies que creixen horitzontalment i a la nova temporada en surten noves plantes. Per exemple, l'ametlla. L'exemple més clar que hem comprovat és la maduixera i l'ametlla. Comença la investigació a l'hort i al pati. Reproducció segons les flors. Hi ha plantes que tenen flors i n'hi ha que no. Les flors
La flor és l'òrgan reproductor de les plantes. Hi ha flors hermafrodites o dioiques, que la mateixa flor té els dos sexes. De plantes que tenen flors també hem vist que hi ha flors vistoses i flors poc vistoses. Les flors vistoses tenen molts colors i en canvi les poc vistoses no tantes. Però el més estrany és que les flors poc vistoses no tinguin flor, però en realitat ho tenen. Hem observat bé les plantes amb lupes, els llibres, a l'hort de l'escola. I les flors. Com hem après? Fixant-nos-hi, buscant informació, observant, explorant, mirant, compartint i agir. Ens ha explorat molt tota la flor que podem trobar a Catalunya, com la flor de neu que està a l'Alpirineu. I també les tortugues de Rierol i el Blauet. Els boscos de la Fageda del Jordà, que està a la Garrotxa. I el mat de Tortosa de Rialón i el Blauet. I a les muntanyes, els cavalls salvatges. I la Marta. I el mar, a l'Iga de Mar i el Coral Vermell. Ara ja se sabem perquè és important respectar la flora i la fauna de Catalunya, especialment dels espais protegits. Gràcies.